Cap de Macanaz, que evita que anés cap a l'Adrup. Felipe, que té dificultats, obre cap a López, López cap a Suso, Suso cap a López, la perd el Premià. Nadal, que no està entrant en joc, Nadal. Felipe cap a la banda dreta, Serrano. Estan fora lloc dos homes del Premià, perfectament entra cada fora lloc Cristóbal. No era fora lloc de Cristóbal, ni molt menys, no era fora lloc de Cristóbal. Protesta el públic premianenc, que està al seu dret. Estaven fora lloc Suso i López, però no Cristóbal, que era el destinatari d'aquest esfèric, per decisió de Serrano. El senyor Ernesto Oliván ha comès la primera equivocació. Desitgem que no faci més, perquè si ningú desconeix la superioritat 100% del Futbol Club Barcelona sobre el Club Esportiu Premià, recordem que això és futbol, que són 11 contra 11 i que el Premià, el Futbol Club Barcelona, perdó, té el cap pensat situat a Londres, no a Vilassar de Mar. I és molt lògic. Pilota cap a Alessanco. Primer quart d'hora dels primers 45 reglamentaris. Juan Carlos cap a Goico. Goico, que després d'una primera temporada de les files blaugranes, convertint-se en el millor jugador del futbol espanyol, anomenat el millor jugador del futbol espanyol de la temporada passada, aquest any, degut a la lesió, no ha pogut ajudar-li. Compte amb Goico, perdó, amb Julio Salinas, que se'n va. Pilota en safata, no hi ha cap rematador del Barça. Richie Wichi. I córner, segon córner favorable al Futbol Club Barcelona, quan el joc està començant a agafar cert de carisma ofensiu. I la pilota finalment, sense cap tipus de problemes, ha anat-se fora. No han fet menció aquests il·lustres peixos gordos que ocupen la llotja, l'honorable llotja del Vilassar de Mar. Evidentment, representant el Club Esportiu Premià, el president Francesc Roig, el vicepresident Joan Artigas, el senyor Carrasco, com a representant del club dels més coneguts, i també la arxiconegudíssima senyora Marisa. Per part del Futbol Club Barcelona hem trobat el senyor Entràs. També recordem aquest il·lustre personatge que ha adquirit molta importància en els darrers anys, com és el senyor Jaume Llorador, creador d'aquesta il·lustre i cultural idea del Fòrum Samitier. Aquest fòrum, que en homenatge a aquest il·lustre jugador del Barcelona, Pepe Samitier, intenta combinar dosis de barcelonisme amb dosis de cultura catalana. El darrer acte del Fòrum Samitier es va produir el dilluns passat al Princesa Sofia, contra aquest centre de Goicoechea. No arriba a rematar Nadal, la perd innocentment Cristóbal, Harry, que no podrà anar-se d'amor, i falta senyalada pel senyor Ernesto Oliván Javier, favorable al Futbol Club Barcelona. Com dèiem, el darrer acte del Princesa Sofia, on es tractava de parlar del tema de golejadors. Homes il·lustres del gol, com Stoichkov, Hugo Sánchez, Pepén, Zamorano, Julio Salinas, van estar convidats per aquest acte. Ara hi ha un home estès del Premià, el públic xiula aquesta forta entrada del Barça. Realment hi ha molta més gent. El problema que quan juga un partit d'aquest tipus és que tothom és dels dos equips. Estic referint a la gent que ve de Premià de Mar, com és... Per posar-me jo mateix, un exemple. Jo soc del Premià, però també soc del Barça. Clar, et trobes amb el problema de qui has de recolzar. El públic de Premià recolzarà el Premià, perquè ja tindrà temps de recolzar el Futbol Club Barcelona. Això està clar. Però també hi ha molta gent de la comarca de Maresme, també principalment de la vila de Vilassar de Mar, organitzadora d'aquest doble match de quarts de final. Compte Harry, que s'apropiarà de la pilota, finalment Alessanco. Alessanco, que es complica la vida. Busquets, Wichi, Nadal, Richie Wichi. Aquest partit ha cridat molt l'atenció arreu de la comarca del Maresme. El Futbol Club Barcelona, per el que representa el Futbol Club Barcelona, per allà, per al joc que ocupa el Futbol Club Barcelona avui dia, que s'ha col·locat com a finalista de la Copa d'Europa, i el Premià per la
per al número impressionant de socis i simpatitzants que té a la Vila de Premià i a la comarca del Maresme. Suso, el traspassa per la banda dreta Serrano, li demana la pilota a Serrano, Suso cap a Serrano, centrarà Serrano, enganya Miguel Ángel, xuta Serrano, i primer llançament amb perillositat de Serrano, i molt bé Busquets, amb certa complicació, però amb una situació ben col·locat, ha pogut aturar amb un sol temps aquesta pilota envenenada de la bota esquerra, sortit de la bota esquerra de l'11 del Club Esportiu Premià. Serrano, Richie Wichi, Juan Carlos, Alessanco cap a Marín cap a Cristóbal obre cap a Suso. El Premià s'està creixent, veient que es creix davant d'aquest rival tan gran com és el que serà, si Déu vol, si els déus d'Olimpo ho desitgen, el pròxim campió de la Copa Europa, encara que així tindrà que lluitar contra un altre difícil rival que també està allà dalt, que també es mereix ser també un campió d'Europa, com és la Sampdoria de Gènova. Però evidentment desitgem que sigui el club català, que la tercera vagi la vençuda. Atenció a aquesta errada i gol de l'Audrup, al centre in extremis de Goicoechea, ha errat Ildefonso, i l'Audrup sense cap tipus de complicació se l'ha elevat quan el porter premanent ja està totalment batut. És el minut 20 d'aquesta primera part, Futbol Club Barcelona 1, Club Esportiu Premià 0, i el públic del Premià, que no es cansa, no desanima ni molt menys, i comença a animar en crits del Premià quan ja perd l'equip maresmí. 0-1 favorable al Futbol Club Barcelona. Intentar sorprendre ara el Premià, però la pilota serà molt desviada. Les coses es compliquen, el marcador s'està movent en aquell moment, i Busquets que va anar a buscar la pilota. Recordem que el Futbol Club Barcelona va pactar amb la directiva del Club Esportiu Premià renunciar al taquillatge d'avui a canvi que es jugués en un camp amb un límit de condicions, principalment la condició fonamental era que fos de gespa, i aquest camp impecable, de gespa artificial però impecable, era l'idoni i el més proper a la vila de Premià de Mar, la nostra veïna Vilassar de Mar. Cristóbal, Suso Cristóbal, obre Cristóbal cap a Harry, i falta claríssima des de 27 metres aproximadament, favorable a l'equip blanc i blau, a l'equip maresmí. Com dèiem, era el camp més proper, i a canvi de renunciar a aquest taquillatge, que se l'embolsarà el Club Esportiu Premià, descomptant el... A punt ha estat Marín de sorprendre a Busquets. Ràpidament, sense esperar que la barrera situés, ha llançat, però no ha agafat ni molt menys improvisat el guardameta suplent del Futbol Club Barcelona, Serna cap a Cruz Salines, que ha tingut dues intervencions, dues entrades molt maques, gràcies al marcatge, al moviment de cames tan característic d'aquest jugador. Amor cap a Cristóbal, centra Cristóbal cap a ningú, directament a fora. Una gespa artificial és dels primers camps, o un dels camps que han seguit la costum del País Basc. El País Basc és on més s'instal·len camps d'herba, de gespa artificial. A Catalunya en concret podem conèixer el del Cristinenc, podem citar també l'entrenaments que hi ha adherit al mini-estadi, i aquest devia ser la Mar. López, en prioritat López cap a Suso, Harry, Cristóbal cap a Felipe, en posició reglamentària, centrarà Felipe, Harry, no pot ara Serrano, xutarà Serrano, té davant seu a Cristóbal, i córner. Llàstima, perquè el Premià ha tingut una ocasió molt bona, havien un home totalment desmarcat com era Suso, passa que no ha rebut la pilota. En curt, López cap a Serrano, López una altra vegada, fica López dintre l'àrea, no podrà fer el seu característic,
la desvia Cristóbal, Macanaz cap a Cristóbal del Premià, Carlos, Marín cap a Carlos, correrà el jugador germànic del Premià, té davant seu Nadal, Serrano, cap a Macanaz, Serrano ara, al costat de l'àrea, Felipe que té dificultats per ficar-se dintre, falta claríssima de l'holandès Richie Wichi. Avui recordem que el Futbol Barcelona està jugant amb dos dels seus estrangers, Laudrup i Richie Wichi, i que Koeman no jugarà per precaució, de la mateixa manera que tampoc jugarà Vaquero. Stoichkov l'hem vist escalfar, potser és una de les sorpreses que jugui en el segon temps. Recordem que en aquests partits de la Copa d'Unitat estan autoritzats fer 4 canvis, màxim 4 canvis. En posició es col·loca Macanaz i Serrano. Serà el mateix Macanaz qui prova el fut directe i molt suau, molt fluix cap a Busquets. Busquets cap a Serna. Serna cap a Lesanco. Evidentment, si no juguen homes bàsics del Futbol Club Barcelona, com són Koeman i Stoichkov, el motiu està ben clar. Dintre de 15 dies, el Barça juga un difícil compromís. Es juga el futur d'aquesta temporada. Després de que la Lliga no estigui matemàticament perduda, ni molt menys, però moralment sí. I Delfonso. Recordem que el passat mes de juny, aquest camp, que complirà precisament dintre d'un mes un any des de la seva construcció, va ser inaugurat també tenint com a rival visitant el Futbol Club Barcelona. Aleshores va guanyar el Futbol Club Barcelona 0-7 al Vilassar de Mar, l'equip local, contra aquest atac de Felipe, empenta de Richie Wichi, de l'holandès, que no està mostrant gaire heterodox i no s'ho pensa dues vegades a l'hora d'entrar amb força, amb contundència a qualsevol jugador del Premià. Com deien, després el juliol el va visitar també el Club Esportiu Premià contra en Serrano. Penal claríssim que l'àrbit Ernesto Olivan no ha volgut pitar. El públic premiarenc que s'aixeca reclamant i ensenyant mocadors blancs. Crits de fora contra aquest àrbit. El penal semblava clar. Serrano ja s'anava directament enfocant el seu xut cap a porteria buida. Només tenia que superar a Busquets i ja havia sofert una entrada d'un defensa barcelonista, però l'àrbit s'ho ha pensat dues vegades. Ha estat a punt l'hem vist, d'assenyalar el punt de penal als 11 metres, però al final no ha estat així. López cap a Harry. López ha intercanviat la posició de Harry. Harry ocuparà la posició davanter centre, que en teoria inicialment l'ocupava López, i López de mitja punta intentant agafar més pilotes del mig de camp, que està mostrant el mig de camp del Premià bastant feble, ja que Cristóbal no està entrant en joc per la banda esquerra. El tanca aquest carriler com és Cristóbal. Goico, falta de Goico. López la posa de pressa en joc. Richie Wichi. Serna cap a Cristóbal. Cristóbal cap a Laudrup. I demana pilotes Nadal, cap a ell anava, però Marín s'ha avançat en claredat. Empenta de Juan Carlos sobre Serrano. L'àrbit deixa continuar el joc. Entrada cap a Wichi. Wichi cap a Goico, que s'entrarà possiblement, o que serà a punt del segon gol. A punt ha estat. Ha salvat in extremis i Delfonso. Encara la pilota no està morta ni molt menys. Quina aturada ha fet des del terra i Delfonso. El xut de Julio Salinas. Suso. Pressiona el Barça. I de servei de banda favorable al Barça. ...27 minuts portem transcorreguts.
des de la pitada inicial, i el partit que està destacant perquè el Premià està mostrant cara dura a aquest Barça europeu. Falta ara assenyalada contra el Premià de Carlos sobre Julio Salinas. Perillosíssima, encara que els millors estilets de faltes per part del Barça no es troben avui al terreny de joc ara en aquests moments. Em refereixo a Stoichkov i Koeman. Aquesta posició, generalment, Stoichkov és el més idoni. Witschke serà l'encarregat, possiblement, o Laudrup. Creiem que serà Witschke. Es col·loquen 5 homes a la barrera del Premià. I Witschke, efectivament, a la barrera. Molt malament, molt malament. Aquest xut el feia jo quan jugava a futbol a guarderia. Falta ara contra el Premià de López sobre Amor. Laudrup cap a Nadal. Nadal cap a Cristóbal. Cristóbal cap a Richie Witschke. Està intentant aquí, pot passar. Finalment, Amor intentarà el xut i fora. Bastant desviat. Intentant sorprendre Aire Alfonso, que ja ha tingut dues intervencions molt lluïdes i davant del gol no ha pogut fer absolutament res. 1-0, gol marcat en el primer quart d'hora per al davanter danès Michael Laudrup. Alessanco, Cristóbal, Suso, Cristóbal del Barça, l'envia a fora. Acusacions i insults per l'àrbit de l'encontre, que s'està intentant fer intentant no escoltar els crits. Ara empenta, pica baralla entre Amor i Harry. Finalment Cristóbal del Barça intenta posar les paus. Richie Witschke. I falta de Goicoechea sobre Miguel Ángel. I Delfonso, Marín. Marín, que decideix retrocedir cap al porter, i Delfonso, que ja porta 3 partits consecutius com a titular indiscutible, ha aconseguit desconvocar a Ivan, el que fins ara s'havia convertit en el porter més regular en quant a contres disputats del Premià. Ara lluita entre Richie Witschke i Felipe, i pilota, servei de porta, que farà efectiu Busquets, el jugador de Ciutat Badia. Alessanco, Cristóbal pressiona el Premià, el marcador li va en contra i els minuts estan corrent desfavorablement pels interessos de l'equip de la comarca de Maresme. Compta amb el contraatac del Club Esportiu Premià, que al final no ha pogut resoldre positivament. Cristóbal. Alessanco cap a Laudrup, Laudrup cap a Juan Carlos. Portem mitja hora jugada i donem la bona nit al meu company Ricard Poi, quan contraataca Suso, en dificultat López cap a Serrano, que se'n va
molt bé d'Alessanco i de Juan Carlos, però que finalment serà el segon córner del partit. Bona nit, Ricard. Has tingut dificultats per entrar en aquest camp ple de gom a gom? La veritat és que sí, l'ambient és absolutament fantàstic. Mai havia vist en un camp d'aquesta categoria tal quantitat de gent. I quan el Barça va vindre aquí a jugar contra el Vilassar de Mar, que jo hi estava present, no havia vist mai un camp de futbol que la gent estigui pràcticament fins al sostre. Esperem que els dos equips donin un espectacle que mereixi tanta assistència. Així doncs, aquest córner que desviarà cop de cap d'Amor. López, el perseguidor de l'esfèric, la recupera el Barça, contraatac la Laudrup cap a Goicoechea, reclamant fora llocs els homes de Promina, i contra Salinas, i gol, claríssim el gol de Julio Salinas, adoptant la posició davanter centre. S'ha anat i Delfonso, si bé l'ha tocat, no ha pogut desviar-la. 0-2, només portem 35 minuts i realment el que consideraven que no era possible la golejada, de moment ja comença a fer-se realitat aquesta golejada del Futbol Club Barcelona, en 2 gols en 35 minuts. Com l'has vist, Ricard? Doncs el Barça ha demostrat que amb 3 tocs és capaç de ficar-se davant de la porteria rival i veritablement si el Futbol Club Barcelona es dedica a jugar al futbol que és capaç de fer, avui el Premià se'n pot endur un veritable sac de gols. Però m'agradaria ressaltar una cosa, que el Barça està jugant pràcticament amb un equip que pot disputar un partit de primera divisió, perquè no tan sols no n'hi ha ningú del filial, sinó que hi ha homes de la qualitat, de la importància, de Laudrup, de Wishke, de Cristóbal, de Nadal, vamos, pràcticament un equip impressionant, que podria jugar a qualsevol rival de la primera divisió del futbol espanyol. El Premià, si no per avui per golejada, serà un autèntic mèrit. Així doncs, a veure si és veritat, perquè les declaracions del senyor Corominas a un conegut diari de premsa esportiva catalana deia que si tenien l'oportunitat de sortir a guanyar, sortirien a guanyar. De moment les coses es compliquen i el Barça està fent el millor joc en aquests moments després d'anar 2-0 al marcador. Compta en Goico, desvia Delfonso, que està tenint unes actuacions realment molt meritòries, està salvant bastants gols, podria anar tranquil·lament 0-5, perquè ha salvat 3 gols in extremis, però 2 d'ells no ha pogut evitar-lo. Com es deia, ja ho hem comentat al principi del partit, no hi ha cap jugador del Barça B. Tothom esperava que aquí estiguessin convocats jugadors del Barça promeses, però no ha estat així. Cruyff vol comprovar realment com es troba la banqueta del Barça, perquè la majoria, excepte 4 homes, són homes de la banqueta del Futbol Club Barcelona, però que la seva categoria és innegable. Harry cap a López. Entrada claríssima d'Alessanco sobre Harry, posició propera a l'àrea gran, i a veure què és el que succeeix després de que el Futbol Club Barcelona col·loqui la seva barrera. La falta claríssima. Pot ser una bona oportunitat perquè el Premià pogués deleitar l'afecció amb un gol, i esperem que el llançament, no sabem qui el farà, possiblement Serrano, o si no ho farà Marín, posi com a mínim en serioses dificultats al porter del Barça. Seria meravellós que el Premià marqués un gol. Endavant, perquè Marín ja ha estat a punt de sorprendre abans a Busquets, i serà possiblement Marín, no, Serrano, a la barrera, tornarà un altre cop Serrano, i a punt, fregant el travesser, reclamen córner, sembla, no sabem si a darrera distància Busquets l'ha tocat amb la punta dels seus dits, però finalment el senyor Ernesto Oliván, que de moment ha ficat la pota a no assenyalar un clar penal sobre la persona de Serrano en el minut 25, que podria haver significat l'empat i canviar possiblement el destí del partit, almenys durant aquesta primera part. De moment les coses van ser favorables al Futbol Club Barcelona. Julio Salinas, que ha ocupat la posició davanter centre, xut fortíssim de Richie Wichi i directament fora. Creu, Ricard, que l'entrenador, el míster holandès del Futbol Club Barcelona, està intentant fer que els jugadors es trobin a gust entre ells de cara a aquest difícil compromís de dintre de 15 dies que el Futbol Club fer com el millor equip d'Europa? Doncs la veritat és que personalment crec que a l'alinear a tanta gent de tanta qualitat amb el Barça, potser una mica de cura d'humilitat
És un equip que després de guanyar la Lliga l'any passat d'una manera bassegadora, aquest any no havia donat tot el que es pot demanar d'ell i em sembla a mi que el senyor Cruyff ha volgut donar una lliçó, a dir que aquí tothom ha de treballar, que no hi ha figuretes, que sigui contra un rival de tercera o sigui contra la Sampdoria en un partit de la final de la Copa Europa, els homes del Barça han de sortir a donar el màxim, a guanyar tots els encontres i, a més d'un jugador, després de tindre que sortir i de vestir-se, perquè crec que molts d'ells no s'ho esperaven, de vestir-se davant d'un rival de tercera com és el Club Esportiu Premià, s'ho pensarà molt i molt a l'hora de no treballar quan li toqui un Burgos, li toqui un Cádiz o li toqui un rival de no tanta entitat com el Barça. Anem a veure com finalitza aquests darrers 6 minuts de la primera part. Recordem que descartats des del primer minut són Koeman i Vaquero. El senyor Cruyff no vol arriscar. Aquests dos homes, dos pilars bàsics, compte amb l'atac que organitzarà Serrano molt bé cap a Felipe, massa de pressa, i encara així Juan Carlos, el lleó Juan Carlos, l'exjugador matalasser, el millor marcador que avui dia es troba al futbol espanyol, està molt a prop de la pilota per evitar que Felipe intentés qualsevol atac ofensiu. Amor cap a l'Adrup, està jugant molt obertament al Futbol Club Barcelona, també el Premià està deixant espais molt oberts. Carlos, que s'ha convertit en el marcador dels Husseines i que no està tenint realment una feina esplèndida com s'esperava d'ell. I és que Husseines, amb aquest estranyíssim moviment de cames característic d'ell, sorprèn a qualsevol defensa. L'Adrup centrarà cap a dintre i no hi havia cap rematador. Massa lluny li arribava Cristóbal i també Husseines, que s'ha millat la pilota com si no anés per ell. De moment, com et deia, Koeman i Vaquero descartats i hem pogut veure escalfar jugadors de la qualitat com aquest jugador de moda darrerament, sobretot per motius no esportius, com és Hristo Stoichkov, que està escalfant, possiblement sigui un dels 4 canvis de la segona part. Imagino que voldrà sorprendre el senyor Cruyff o agrair al públic que avui clama omple aquest camp amb la presència d'aquest davanter tan volgut al calcio italià. Carlos cap a Suso cap a Cristóbal cap a Harry, molt ben situat Harry, no s'ho pensa de vegades Carlos, el Premià que està arriscant a llançar des de fora d'àrea perquè costa molt entrar dintre d'aquests 3 homes de la primera divisió, com és Alessandro al centre, Juan Carlos a l'esquerra, compte que recupera Suso, falta claríssima, però el senyor Ernesto Oliván l'ha deixat passar com si res. Com dèiem, Serna, Juan Carlos i Alessandro estan fent una tripleta realment molt segura endarrere. Cristóbal cap a López canviarà cap a Felipe, Juan Carlos cap a Busquets i el porter de Ciutat Badia, que no està tenint gaire complicació dels atacs provinents de les botes del Club Esportiu Premià. Només hi manquen 4 minuts per a la finalització d'aquesta primera part. Cristóbal, que està mostrant dels homes amb més possessió de l'esfèric. Harry, que desprèn la situació ofensiva del Premià, la talla perfectament Juan Carlos, la recupera Felipe s'anirà cap a López, efectivament López pot enganyar momentàniament a Juan Carlos, es complica la vida, l'àrbit deixa continuar la jugada i el Pui Premenent, que està cridant aquest àrbit que no està afavorint ni molt menys els interessos del Premià, però que està fent de moment una actuació bastant discreta i molt objectiva, a excepció d'aquest penal claríssim sobre Serrano. Entrada en planxa de Julio Aguinas sobre Carlos. L'altíssim Julio Aguinas en comparació al petitó Carlos. Amb aquesta falta de Julio Aguinas no és que Julio hagi aixecat excessivament la cama, però és que Marín ha aixecat un parell de pams per la seva alçada i quasi l'ha posat a la cara de Carlos. És que Marín cap a Felipe cap a Serrano cap a López, intentava López combinar amb Felipe perquè no s'entès, i pilota per holandès, per el primíssim migcampista holandès del Futbol Club Barcelona. L'encara no consagrat dels germans Guche, l'altre, el seu germanet, Rob Guche, també juga en una posició molt semblant a d'ell, però ho fa el Feyenoord. Té 28 anys, és molt més gran que ell, i encara Guche ha demostrat la seva categoria amb menys
Johan Cruyff confia en que la desplegui aquesta temporada no ha estat possible. Esperem que les restants que li queden contracte sigui possible. Serna cap a Richie. Richie cap a Goico, que està sent bastant marcat per Miguel Ángel, però encara així ha estat l'autor de 4 entrades preciosíssimes. Una d'elles que ha acabat amb el gol inicial, el marcador, amb el 0-1. Recordem el partit jugat amb antelació entre el Palamós i el Figueres, que ha acabat amb la victòria, no sorprenent, però potser no esperada a priori, de l'equip de Chechu Rojo. De Juanjo Díaz, perdó, a l'equip del Palamós, que ha guanyat per 2-0. Compte amb aquest cop de cap pentinada per Cruzaguines cap a Carlos. I finalment servei de banda favorable al Club Esportiu Premià. Recordem doncs que l'equip Gualdiblau ha guanyat per 2-0 a l'equip del Figueres. Laudrup cap a Nadal, que no ha entrat pràcticament en joc. No l'hem vist rascar bola en aquests 44 minuts que portem jugats. Cristóbal sobre l'àrea, pilota cap a Felipe, que iniciarà el contraatac. L'acusava Nadal, la recupera Juan Carlos, se l'emporta encara Juan Carlos cap a Laudrup, perfectament desmarcat. Entrada dintre l'àrea, finalment obre cap a Amor cap a Richie Wichi, aguantarà Amor cap a Cristóbal, Julio Sanguineras com a davanter centre i darrere seu Laudrup i cop de cap del germànic jugador del Premià, Carlos, el petitó Carlos, que l'envia a fora de banda. 41 ja d'aquesta primera part del Barça, que guanya per 2-0. La principal diferència que s'ha pogut apreciar amb el que portem de primera part està a punt ja de concluir. No s'ha vist, s'ha demostrat que quan el Barça ha posat velocitat, ha volgut plantar-se amb 3 tocs a la porteria del Premià, s'ha vist llavors la diferència entre un i altre equip. El Premià li està plantant cara, és a significar que el segon gol del Barça ha enganxat el Premià amb una defensa de 2. Qualsevol entrenador hagués intentat fer una tàctica més defensiva. El Premià avui ha sortit amb molts homes amb vocació ofensiva i això naturalment es paga car. El Premià de moment a mi m'està agradant, està al nivell com a mínim per jugar davant d'un Barcelona. Ja comentava al principi de partit que el Premià, almenys per als 20 primers minuts, s'ha crescut davant d'aquest difícil rival. És el que ha de fer regularment diumenge a diumenge si vol realment assegurar el quart lloc del play-off d'ascens a la segona B. López, aquest petitó rapidíssim jugador López, que intentava colar la pilota cap a Harry, Alessanco ho ha impedit. Juan Carlos cap a Goico, Laudrup cap a Goico, el navarrès que té molt de camp per córrer, que situa davant de l'àrea per Nadal, avui per acabar Cruzaguines, i molt bé, Cristóbal li ha restat aquesta pilota a Cruzaguines quan ja tothom cridava el 3-0 al marcador. És el tercer córner favorable al Futbol Club Barcelona. En curt, Amor, centrarà Amor, compta amb Harry. Carlos cap a Serrano cap a López cap a Serrano li va molt bé a Juan Carlos, posa en peu a l'aficionat premianenc, López, i a punt està López. Busquets ni s'ha mogut, ha guiat per la vista, ha vist que sortia fora, i que maco, aquest drible de Serrano que ha deixat clavat el millor marcador del futbol espanyol, a Juan Carlos. Increïble, i és que ja ho hem dit moltes vegades, el dribbling de Serrano és un dribbling que molts jugadors de primera divisió podrien tenir. Cristóbal cap a Serna. Alessanco pressiona el Premià als darrers minuts d'aquesta primera part. Entrada claríssima de Harry sobre Amor. Com ha dit, el revenja de l'entrada anterior que havia sofert Harry per part d'Amor. Li ha tornat. Cristóbal cap a Nadal. Nadal, que no s'ha trobat ni molt menys el seu lloc al terreny de lloc. Alessanco cap a Juan Carlos.
I ha tallat Miguel Ángel la pilota que anava dirigida a Goicoechea. Amb una golejada. Els extremenys que estan fent una... Centra Juan Carlos, pilota la feta cap a José Guinda, xutarà Nadal per al turmell Harry. Centra Cristóbal, Suso cap a López, joc aeri del Premià, Serna, la recupera Cristóbal, té davant seu a Suso, no sap a qui passar, Serrano, la posar endavant per a Sanco, no ha pogut ser possible, i falta favorable al Premià. I aquest àrbit que el coneixem, estem veient aquesta cara en zona, aquest àrbit que ha arbitrat en més d'una ocasió al Club Esportiu Premià, que jo recordi la temporada anterior, el senyor Ernesto Oliván. Aquesta vegada Miguel Ángel sí que ha pogut ser més ràpid, ha tapat aquesta... Abans del Turmell i Fonso, recordi. Marín, Té problemes amb el seu... a punt de concluir el temps reglamentari. Pilota cap a Serrano, Serrano cap a Cristóbal perfectament oberta cap a Felipe, que correrà el centrocampista premenenc amb una posició situada a l'extrema dreta, xuta Serrano, i a punt, l'efecte òptic, havia semblat que era gol, molta gent s'havia aixecat celebrant el 2-1, però no ha estat possible. Busquets igualment tancava molt bé el pal esquerre, i cris de Premià, algo realment increïble. En aquell moment senyala el senyor Ernesto Oliván la direcció del gol de la banda dreta, de que s'han d'anar els homes, tots els homes, al vestidor. Així doncs, ens veiem dintre d'un quart d'hora. 0-2 favorable al Futbol Club Barcelona. Fins després. Vale, Miguel? Hola, molt bona nit, espectadors de televisió de Premià. Ens trobem a la segona part d'aquest interessant, emocionant i històric partit entre el Club Esportiu Premià, el Futbol Club i el Futbol Club Barcelona, corresponent als quarts de final de la Copa Generalitat. Podem veure que ambdós equips han fet canvis. Amb el Club Esportiu Premià ha entrat Olmo, amb el número 16, i s'ha retirat el número 1. Fa falta comprovar qui és el jugador Premià que ha abandonat el terreny de joc. Està Marín, està Miguel Ángel, Harry, sembla que ha estat Suso. Efectivament, Suso ha estat l'home que ha deixat el terreny de joc. Ara Olmo ha caigut, l'àrbitre no assenyala la falta semblava que havia estat clara. El Futbol Club Barcelona, per la seva part, han fet entrar en aquests segons 45 minuts. Comptarà la passada sobre Stoikov, fora! Ha estat a punt de marcar el jugador búlgar amb la primera pilota que li ha arribat als seus peus. La qualitat d'un home com Stoikov, que està travessant per difícils moments després del seu anunciat precontracte amb el Nàpols, i que amb la primera esfèrica l'ha elevat la pilota per sobre de Terraza, que també ha entrat aquesta segona part, i ha estat a punt d'aconseguir el tercer gol del Futbol Club Barcelona. Com dèiem, pel Barça ha entrat Stoikov, Guardiola i Nando, i han deixat el terreny de joc Goicoechea, Cristóbal i sembla que Juan Carlos. Un equip, el del Barça, que ara està jugant pràcticament amb Alexanco i Nando com a defenses, i tot el reste de jugadors són de clara vocació ofensiva. Ara Miguel Ángel, ha tret molt bé la pilota Stoikov, continua Miguel Ángel, encara Nando, continua Miguel Ángel, segueix, retrocedirà cap a Macanaz. Macanaz, que veu qui pot passar, combina amb Harry, continua Harry, se'n va Harry, ha caigut, falta! Ha estat falta de Nando sobre Harry, una falta perillosa a prop de la frontal de l'aire de l'equip del Futbol Club Barcelona. El Club Esportiu Premià, que haurà d'utilitzar un jugador esquerrà per llançar la falta, pot ser Macanaz, pot ser Serrano, i és l'oportunitat dels premianencs de reduir distàncies. Sembla que el Premià farà el llançament en curt, tocarà segurament Serrano, sembla que pot tocar Macanaz perquè Marín o Serrano golpegin. Serrano salta, Marín, jugada assajada, recupera el Premià,
i llàstima perquè la jugada estudiada del Club Esportiu Premià no ha sortit l'efecte desitjat i ha controlat sense problemes el porter Busquets. Juga novament el Barça, és Amor Busquets jugant per Salinas. El tall oportuníssim de Marín, ha retrocedit cap al porter Terraza. Al fons, què et sembla? El Barça, en comptes de reservar, ha sortit encara amb jugadors més ofensius del que estaven. Ha retirat a Cristóbal i a Juan Carlos i ha fet entrar homes tan carismàtics com Hristo Stoichkov. Efectivament, encara que la Copa Generalitat no tingui la categoria d'una Copa d'Europa, el senyor Johan Cruyff, potser degut al seu caràcter extrovertit, s'ho juga tot, vol donar potser una espècie de càstig o d'escarment a aquests homes perquè vegin que també contra un tercera han de realment jugar-se el que cobren, jugar-se la qualitat, que demostrin la qualitat del que valen. I de moment ho estan demostrant, encara que davant seu el Premià un humil rival, però que li està posant molta cara aquesta segona part i que no dona ni molt menys el partit per perdut. I hi ha que ressaltar, compta ara Stoichkov la pressió, ha retrocedit Marín, el duel entre Miguel Ángel i Hristo Stoichkov pot treure veritables espurnes. Va la jugada del Premià, és Felipe entrava dintre l'àrea, s'ha interposat Nando, ha tallat el lateral blaugrana, ara Felipe ha cedit fora de banda i com dèiem el duel entre Miguel Ángel i Hristo Stoichkov pot ser d'aquells que fan història. Juga novament el Barcelona, recupera el Premià, és López interna dintre l'àrea, perdut davant l'entrada de Nando, el jugador sevillà del Futbol Club Barcelona, cedeix cap a Guixque, falta clara ara de Felipe sobre Richard Guixque, l'holandès que diuen que té un guà a la seva cama esquerra, però que avui no ha demostrat encara tota la categoria per la qual se'l va fitxar, per la qual Johan Cruyff el va fer vindre al Futbol Club Barcelona. Recuperarà el Premià Olmo. Ha controlat el búlgar Hristo Stoichkov, tindrà que sortir Busquets, continuar Busquets, amb molta tranquil·litat jugant per Pep Guardiola, el noi de Santpedor, pilota cap a Amor, sortirà Terraza, molt bé Terraza, el partit sembla que encara s'anima més en aquesta segona part, l'esfèrica que havia tocat a Hristo Stoichkov, l'àrbitre que indica servei de banda favorable al Futbol Club Barcelona. Ja ha fet el servei, és Guixque, Amor, novament Guixque. El retall de Guixque, buscarà Stoichkov, l'esfèrica molt bé cap al búlgar, controla Stoichkov davant del Miguel Ángel, l'entrada de Stoichkov, tallarà Carlos. Ha reforçat el lateral premianenc, a l'alçada entre Nando i Olmo, se l'endurà Pep Guardiola, cap a Nadal a Cristóbal ha deixat per Salinas Guardiola buscava el seu company Cristóbal, ell mateix ha recuperat i el Barça que reorganitza el seu atac. Nando, Guardiola, Guixque. És impressionant veure el toc de pilota que tenen els jugadors blaugranes. Novament Guixque, Amor, la triangulació perfecta en Guardiola, buscant Nadal, tallarà el Club Esportiu Premià, la cessió de Harry cap a Terraza. Miguel Ángel buscava Felipe, l'esfèrica cap a Olmo, offside, assenyalat a l'Inesman de la bandereta groga, offside d'Olmo. Al fons, el Club Esportiu Premià encara ha arriscat més, ha tret a un mitja punta com era Suso i ha col·locat un veritable davanter centre, un home d'àrea com és Olmo. Efectivament, Olmo, un home que ens sorprèn sempre que intenta jugades de contraatac contra amb aquesta d'Amor, que finalment el Premià intentarà desfer-se, finalment la mateixa Amor recupera, com deia. Olmo és un jugador molt sorprenent que ha tingut certa continuïtat en els darrers partits. Desitgem que a veure si marca un gol de sorpresa que pugui desnivellar una mica més aquest marcador que de moment s'ha advers al Club Esportiu Premià. Falta claríssima. Ha estat falta sobre López. L'àrbitre no l'ha indicat, assenyalar servei de banda favorable al Futbol Club Barcelona. Guardiola, Amor. Novament Pep Guardiola buscant el búlgar Hristo Stoichkov. Stoichkov davant del Miguel Ángel, el canvi de joc perfecte, controlarà Nadal, enrere per Cristóbal, ajut afectuós i aturarà sense dificultats Terraza. 0-2 guanya el Futbol Club Barcelona.
al Club Esportiu Premià en els quarts de final. La veritat és que els homes de Coromines ho tenen molt difícil, però no se li pot negar que ganes i empeny i estan posant fins al límit de les seves forces. Juga el Barça, és Cristóbal. Cristóbal provarà la centrada. Tallarà ben Miguel Ángel. Ara controla Felipe davant del Guixque. Felipe enrere Carlos. Carlos, Marín. La triangulació era bona del Premià. Recuperarà Miguel Ángel. Felipe. Continua Felipe. Desmarca Serrano. Continua però Felipe. Llàstima, tallat. Guardiola. La pilota que ha tocat el pal de la bandereta a córner. Mira que tema la sola el Premià. L'esfèrica que es anava a perdre per la línia de fons. I la bandereta del córner ha impedit que els jugadors del Club Esportiu Premià poguessin influir d'un córner. Juga el Barcelona. És Busquets. Busquets cap a Nando. El sevillà buscarà el búlgar Stoikov. Stoikov i Miguel Ángel. Ha intentat el retall a Stoikov. Miguel Ángel que no li perd la cara en cap moment. Vaya paveleta que li ha tocat però sí a Miguel Ángel. Ara recupera el Premià López cap a Olmo. Ha entrat Nadal. El contraatac del Premià. Felipe. Continua Felipe. Felipe el retall. Té a la seva esquerra Olmo. Ha volgut fer-ho tot ell. Em sembla que a vegades els jugadors del Premià es troben una mica complexats davant la categoria del rival. El Felipe podia combinar perfectament a la dreta amb Olmo, ha preferit per la jugada individual i el Premià ha perdut una bona oportunitat per crear perill. Ara López. López, la passada, tallarà Cristóbal. A la contra del Barça, compta perquè arribarà Salinas. Sortirà Terraza, molt bé Terraza. Servei de banda favorable al Futbol Club Barcelona. Si el partit estava igualat als primers 45 minuts, sembla que ara encara s'està equilibrant una miqueta més i passi el que passi s'endugui els premiats els gols que li puguin marcar. No hi ha cap innegable valia de l'esforç que estan fent davant de la immensa superioritat del Barcelona, que juga mitjançant Serna. Serna buscava Nadal, el pas ha estat preciós. La centrada Nadal, enrere Stoikov, molt bé Miguel Ángel. Controlarà Guixque. Ara el tall del Premià, Olmo. Olmo ha entrat en falta per Talin Alexanko. Ara sí l'ha vista el senyor Ernesto Oliván, l'arbitrat de l'encontre, que no es pot dir ni molt menys que s'hagi alineat amb el més dèbil. Hem de recordar el penal que s'ha tragat a la primera part sobre Serrano. Ara López, la jugada de López, recuperarà Cristóbal. La centrada xut de Cristóbal sense problemes a Busquets. Ara Stoikov. Stoikov que no pot amb Miguel Ángel. Dos lleons front a front i de moment la partida que l'està guanyant el premianenc. Olmo. Olmo davant d'ell, Nando. Li ha tret molt bé el jugador cedit pel Sevilla. Continua ara, és Amor. Compta amb Nadal, pot entrar Nadal. La sessió, el retall de Nadal. S'ha complicat la vida Nadal, es recupera però el Barça. Ara és Julio Salinas. Salinas, continua Salinas, el retall de Salinas. Ara el penal, que ha estat, em sembla clar, favorable al Barça. Salinas que continua estès sobre el terreny de joc. I aquí l'àrbitre, el senyor Ernesto Olivares, que ha compensat perquè la caiguda de Salinas ha estat un penal flagrant. Sembla que està escalfant un jugador Premià en el fons. Efectivament, és Naranjo, el negro. Doncs veurem si el negro Naranjo també tindrà oportunitat de jugar aquest partit històric pel Club Esportiu Premià, que juga mitjançant López. López per Carlos. Carlos busca Macanaz, ara novament López. Per Serrano, Serrano té davant seu Alexanko, Serrano fa la centrada, Olmo! Olmo, el retall d'Olmo! Ha perdut l'esfèrica Olmo quan estava en una posició immillorable per encarar porteria. La torna a perdre Stoikov, que no està massa encertat. Serrano, Cristóbal, per Serrano, davant d'ell Pep Guardiola. Continua el capità premianenc. Serrano volia fer un retall, li ha tocat l'esfèrica al noi de Santpedor i el servei de banda que serà favorable al Club Esportiu Premià. Ja l'ha fet efectiu Carlos combinant amb Serrano. Bonic el retall de Carlos. Provarà la centrada, pilota, el xut!
pilota, el remat fora! Llàstima el remat de Felipe, que ha arribat lliure de marcatge. Llàstima que el cop de cap s'hagi perdut per sobre del travesser de la porteria de Busquets. El Premià, que està arribant, no direm amb certa facilitat, però sí, més de lo que un es podia pensar abans de començar aquest encontre, tot i que, de moment, l'encert dels premianencs no ha estat gaire de cada porteria, encara no han aconseguit marcar cap gol al Futbol Club Barcelona. Salinas. Cristóbal. Serna. Perd el Barça la pilota, la recupera López. La passada cap a Serrano. L'altre sevillà del Barça, Serna, que ha controlat bé, no s'ha deixat sorprendre per l'extrema esquerra premianenc, i el Barça reorganitza el seu atac. Guardiola per Serna. Té espai per davant Serna. Continua el jugador sevillà, buscava Salinas, li treu la pilota a Carlos. Recupera Salinas. I ara Macanàs lluitarà amb Serna per la possessió de la pilota. Se l'endú Serna, falta de Macanàs sobre Serna. Al fons sembla que el Premià farà dos canvis. Efectivament, entren dos homes, en teoria defensius, com són Naranjo i Vázquez. I els homes que se'n van, de moment, un home ofensiu, com és López, que ha fet un partit molt suat. I dintre uns segons et diré quin és l'altre home. Cristóbal és el que marxa. Doncs Naranjo i Vázquez per Cristóbal i López. El Premià, que ja suposem que deu donar una mica per perduda l'eliminatòria, farà jugar tots els seus homes perquè tinguin l'oportunitat de jugar com a mínim uns minutets aquest històric encontre entre el Club Esportiu Premià i el Futbol Club Barcelona. Juga el Barça, la primera pilota que toca Naranjo ha estat per recuperar pel Premià. Ara és Harry. Continua Harry, enrere ve cap a Vázquez, el canvi de joc perfecte per Serrano, el Premià també demostrant que té qualitat. Serrano farà la centrada, atura Busquets. Aturat Busquets, la centrada de Serrano, quan es disposava a rematar Olmo. La contra del Barça és Witschke. Continua l'holandès. Witschke combinarà amb Salinas. Salinas, Alexanko, el veterà capità del Barça, cobra la banda dreta on està Cristóbal. Davant d'ell està Naranjo, el retall de Cristóbal. Continua el noi que havia estat jugador del Sant Graviel. La recuperació del Barça, no hi havia ningú al davant. I Serna controla amb autoritat el Barça, que ja no està arribant amb la mateixa claredat que amb els primers 45 minuts. Tot i així domina clarament el marcador per 0-2. Recordin els gols de Laudrup i de Salinas. Nando busca Stoikov i Miguel Ángel, encara no s'ha anat cap vegada. Stoikov de Miguel Ángel, ara cedeix cap a Witschke. Guardiola busca Salinas, para bé Salinas, marcat per Carlos. Li ha tret la pilota a Carlos, recupera però Amor. El noi de Benidorm enrere per Serna. Alexanko. Nadal. Quan el Barça es dedica a tocar-la, els del Premià van enrere i la veritat que ni la veuen. Però ara ha recuperat bé Macanaz. S'escapa Olmo. La pilota arribarà Olmo. No ha pogut controlar Olmo. Una mica lent Olmo. Llàstima perquè la passada de Macanaz era molt bona. Recordin que aquest és un partit patrocinat per British Life. 150 anys d'experiència amb assegurances de vida. Plans d'estudi, plans d'estalvi, al servei del Premià, que avui està amb una fita històrica davant del Barça. Juga Felipe, el retall de Felipe, falta. Ha estat falta de Nando sobre el migcampista premianenc. S'incorpora Vázquez, ara la centrada de Maré, sortirà Busquets, s'atura el porter del Barça, que avui té una actuació força destacada. Avui Busquets no està cometent les errades que va cometre a la seva darrera actuació com a blaugrana, com a porter titular, que va ser la dramàtica derrota contra el Manchester United a la Fonain, a la ciutat holandesa de Rotterdam, contra el Manchester United. Recorda que també va jugar contra el València a la Copa i naturalment no va estar gens inspirat. Miguel Ángel, que brau és Miguel Ángel, s'ha avançat el búlgar. Què fa? S'ha posat nerviós Miguel Ángel, s'ha posat nerviós. El contraatac era clar pel Club Esportiu Premià, el públic l'aplaudeix. Llàstima
que els nervis han pogut amb ell, l'ocasió és difícil per molts jugadors del Premià que no estan acostumats a enfrontar-se a rivals d'aquesta entitat. Podia haver combinat esquerra a la dreta, ha preferit el xut directe i li ha sortit molt malament. El servei de banda favorable al Barça. Nadal. Continua el mallorquí Nadal cap a Salinas. Salinas, l'aturada, Miguel Ángel ha tret l'esfèrica al Premià. Recupera però el Barça. Semblava que podia marcar el Barça el tercer, ha aturat però bé la defensa del Premià. Serna. El canvi de joc de Serna buscava a Nadal, ha tallat Miguel Ángel, Vázquez, Felipe, Serrano, Vázquez, ara més a la dreta per Naranjo, el Premià ara l'està jugant bé, Harry encararà Serna, llàstima, li ha tret Serna a l'esfèrica, Harry intentava fer la bicicleta i anar-se per velocitat, però el defensa sevillà del Futbol Club Barcelona ha imposat la seva experiència i veterania, impedint que el jove davanter del Premià s'escapolís del regat. Novament Stoikov, ara sí s'ha anat Stoikov. Continua Stoikov, davant del Felipe, el búlgar per amor, ara Nando. El canvi de joc de Nando buscant Cristóbal. Cristóbal, que últimament no està jugant gaire en la Lliga, i Cruyff li ha donat avui l'oportunitat. Nando. Guixque, perdrà la pilota Guixque, recupera el Premià, Vázquez. Harry, novament Vázquez, per Harry. Felipe. Per Vázquez. L'errada l'ha tingut d'emmandar Marín. El Premià que quan toca massa la pilota té veritables problemes. Ara ha recuperat bé Carlos, que novament està sent el millor jugador del Premià en un partit. Sembla que Carlos no està passant la responsabilitat i el marcatge que li està fent a Julio Salinas és perfectament comparable als que rep el jugador basc a qualsevol partit de primera. Stoikov, que s'ha marcat el detall, que ha deixat constància de la seva classe, i el públic que ha reaccionat amb divisió d'opinions. Ara Salinas, al qual també li ha tocat una bona papereta tenint davant a Carlos. I de moment Carlos i Miguel Ángel, els laterals marcadors del Club Esportiu Premià, els jugadors que més estan sobresortint. El Premià ha congelat l'esfèrica, el servei que el farà Terraza. Al fons, seria un miracle que el Premià marqués els gols. I manquen encara bastant de temps, en concret queden 25 minuts per arribar a la conclusió del maig. Crec que és bastant difícil perquè s'està caracteritzant per un joc de contenció al mig del camp, que no hi ha ocasions ofensives molt clares per cap conjunt en aquesta segona part, i realment crec que el marcador, si s'ha d'ampliar, s'ampliarà favorable al Futbol Club Barcelona. Ara la jugada de Cristóbal, la centrada fora. La centrada del migcampista dret del Barça s'ha perdut per sobre del travesser de la porteria de Terraza. Cristóbal, que ha passat a ocupar el carril dret de l'atac barcelonista. Al sortir Juan Carlos d'alineació titular, al deixar el seu lloc a Nando. Cristóbal s'ocupa bàsicament d'aquesta part dreta i el Barça està jugant amb tres homes alts com són Nando, Alexanko i Serna. Solidesa defensiva de l'equip blaugrana, que de moment ha impedit que el Premià creï excessiu perill, tot i que si marqués un gol ja ens podrien donar per satisfets. Ara el servei de falta Marín, Macanaz, arribarà novament a Macanaz, Naranjo i Cristóbal. Naranjo, quina força la de Naranjo, continua per Macanaz. Harry té terreny, Macanaz, Serrano, bé Serrano, continua Serrano, el passe buscava Macanaz, ha estat falta de Serna sobre Macanaz, senyor Ernesto Olivares que l'ha assenyalat, i una nova oportunitat perquè el Premià pugui posar en dificultats a Busquets. La centrada que la farà el capità Serrano, 4 homes premianencs a la rematada, s'incorpora també Carlos.
L'àrbitre que assenyala que la tanca no està a la distància reglamentària. La centrada la farà Miguel Ángel. El cop de cap de Miguel Ángel, aturat Busquets. Quan el cop de cap de Miguel Ángel ja pensaven que podia arribar a traspassar la línia. Ara quina força la de Nadal, no hi demana el cor. S'ha plantat bé Marín, falta de Nadal sobre Marín. El 1,85 m de Nadal, que no ha impressionat a Marín. S'ha plantat davant el jugador premianenc. Recordem, l'any passat jugava al juvenil i li ha tret perfectament l'esfèrica. A veure si el Premià encara millora el seu rendiment. Recuperarà el Barça. Nadal. Wishke. Se'ls desmarca Stoikov. Arribarà el búlgar. Provarà la centrada. Sense problemes per Marín. Ara ha de refusar Miguel Ángel. Talla Nadal pel Barça. Nadal. Cristóbal. Wishke. Wishke busca el búlgar. No ha tocat el jugador búlgar perquè l'esfèrica li ha anat molt malament. No s'han entès Stoikov i Wishke. I el servei de porteria favorable al Club Esportiu Premià. Al fons, el Premià, si ho hagués jugat com a la primera part com ho està fent ara, possiblement no estaria perdent 2-0. El Premià està pagant els plats trencats del desgastament, de l'excés de desgastament físic que ha fet durant el primer temps, que corria tant com corria el Futbol Club Barcelona, i evidentment això s'ha de pagar tal o d'hora. I ara està navegant a la deriva i el destí tal com ho desitja el Futbol Club Barcelona. Excepte concretes ocasions ofensives, que cada vegada es redueixen més, doncs està quedant a la deriva del que vulgui el Futbol Club Barcelona, que s'està fent clarament com el propietari del partit. Doncs el Premià, que pot estar cansat pel desgast de la primera part, de moment la contra, arribarà Serrano, té davant seu Serna, ara el recolza Olmo i Felipe, Serrano per Olmo, massa llarga la passada per Olmo, no ha pogut arribar al davanter centre premianenc, Serrano reclamava falta, l'àrbitre no ho ha considerat així, però recupera novament el Club Esportiu Premià. Naranjo per Macanaz. Macanaz buscava Olmo, falta de Serna sobre Olmo. La veritat és que els jugadors del Barça, que no acostumen a jugar habitualment, avui han de demostrar potser una mica el senyor Johan Cruyff, que són perfectament vàlids per estar de titulars en qualsevol partit. La centrada del Premià, el cop de cap de Vázquez, a tallar prou defensa el Barça, Wishke per Stoikov, Stoikov i Marín, la contra del Barça, Nadal per velocitat, ha estat errada la jugada per part de Nadal, el búlgar que es desespera. El búlgar jo penso que està reservant per a Sampdoria. No li aniria malament per reconciliar-se amb la facció blaugrana, fer un bon partit tant avui com el dia de la final. Naturalment la final de la Copa Europa molt més important que en el dia d'avui, però el senyor Hristo Stoikov, des del seu famós precontracte amb el Nàpols, està sempre en l'ull de mira dels afeccionats blaugranes. Juga el Futbol Club Barcelona mitjançant Serna. Serna busca Salinas, ha combinat però amb Cristóbal. Cristóbal torna cap a Serna. Serna i Cristóbal. Retrocedeix cap a Alexanco. La passada del capità blaugrana ha tocat l'esfèrica Olmo i serà servei de banda favorable al Futbol Club Barcelona. Alfons, quant de temps portem? Exactament, portem 26 minuts d'aquesta segona part. Temps sempre per marcar gols. El futbol no té cap llei marcada perquè no es marquin gols en qualsevol minut, però difícil ho té el Premià si vol guanyar el partit. Compte la passada, el tall de Miguel Ángel. La defensa del Premià, que està molt encertada en aquesta segona part, ha passat per certes dificultats, però com a mínim no es veu com en la primera, que en 3 passades el Barça es plantava davant d'Ildefonso. Salinas, Cristóbal, la centrada, el tall del Premià, ara Guardiola per Wishke. Wishke davant d'ell, Felipe, combina amb Stoikov, Stoikov i Miguel Ángel. Stoikov cap a Guardiola, pressionarà a Nando Olmo. Ara falta de Guardiola sobre Harry, tarja
tarja a Guardiola. No ens esperàvem veure una tarja, no, Alfons? En aquest partit no, perquè aquests partits, més que res, són partits que, encara que són de competició oficial, en Copa Generalitat, semblen més amistosos que seriosos. Però no esperàvem, tampoc ha hagut intensitat en aquesta entrada de Guardiola, un jugador que es caracteritza per la seva posició en el camp, jugador que ha de defensar frenament, que ningú passi el seu àmbit, la seva situació en el terreny de joc, però sincerament no creia que era merescuda de targeta groga. Jo tampoc, la veritat és que l'àrbitre ens ha sorprès a tots, tot i que no és important aquesta tarja perquè no és acumulativa per cap altra competició. Ara Marín, la passada que és bona, cap a Felipe. Felipe dins l'àrea, central, córner. Bona la jugada del Premià, l'obertura a la banda dreta on corria Felipe. S'ha interposat Guixque amb la trajectòria de la centrada i serà córner. El tercer favorable al Club Esportiu Premià en aquesta segona part. Veurem si amb l'entrada de Vázquez el Premià pot treure profit de les jugades, de les centrades del joc aeri en definitiva. De moment la centrada de Serrano, el tall de Nando i serà un nou córner al quart. El capità premianenc que es disposarà a fer el nou llançament. És curiós veure com tan sols Marín i Carlos estan fora de la rematada. La centrada, el salt, arribarà l'esfèrica a Naranjo i Nando. Narando que la traurà amb força, s'ha complicat la vida, Miguel Ángel, llàstima, recuperat el Barça, la contra que pot ser mortal, Guixque per velocitat, cap a Stoikov, el tall de Carlos, Stoikov, Salinas, el xut, atura Beterraza, gol. Ha marcat Salinas, el 3-0, una llàstima, acaba de sentenciar, ja ho estava pràcticament el partit de sentenciat, però acaba de trencar una fase de joc on el Premià havia plantat cara al Barcelona i pràcticament els premianencs, que suposo que continuaran atacant per l'honra de marcar un gol, però deu ser decepcionant quan s'havien intentat aproximar amb més perill rebre aquest gol en fred amb una contra. La veritat és que el Premià, el segon i el tercer gol els ha rebut igual. Amb 3 passades el Barça es planta davant de Terraza i això no és un tercera. Aquest equip pot ser campió d'Europa d'aquí 15 dies i naturalment no perdona davant de porteria. Juga novament el Premià. Com a mínim ànim no faltarà Serna i Olmo. Ha controlat bé Serna. Continua el jugador sevillà per Guardiola, Cristóbal. Compte perquè si el Barça s'anima i comença a pitjar una miqueta, encara que sigui l'accelerador, pot ser d'escàndol. Nando, Stoikov, davant del Felipe, Stoikov per Salinas, ara Stoikov, xut, gol! Ha marcat Stoikov amb la segona rematada a porta del búlgar, la jugada de la triangulació amb Salinas i el gol està molt bonic. Ha marcat amb la cama dreta, és estrany que el búlgar faci un remat amb la dreta, però ha entrat per tot l'escaire, el remat ha estat inapel·lable de Hristo Stoikov. Ja ho havíem dit que si el Barça pitjava l'accelerador s'aniria amb força cap a dalt. Amb 1 minut, 2 gols. El Barça està una mica marcant ja la diferència. A Premià la jugada de tu a tu durant molts minuts, però finalment tindrà que cedir davant de la superioritat culer. Els jugadors premianencs que sembla que han perdut una miqueta l'ànim. No ha de passar, ja sabia prèviament aquest encontre que el Barça passaria a l'eliminatòria, tot i que sempre quedava la remota esperança de que es produís el miracle. El Barça amb aquest 0-4 que ha demostrat, ha posat les coses al seu lloc. Però el Premià ha de continuar lluitant, ha de continuar intentant-ho fent bé, perquè ja ha complert arribant aquí a la compta. Stoikov està sol. Nadal enrere, massa passada la centrada, la defensa del Premià que està en ple desconcert.
Coromines s'hauria de dir alguna cosa perquè això no acabi amb golejada d'escàndol. Miguel Ángel, Marín, Serrano d'Esperó per Cristóbal. Novament anava capaç Serrano, ha tallat Nando. El servei de falta favorable al Premià. Sembla que l'equip culer s'ha tranquil·litzat una mica i deixa ja una mica més d'espais, una mica més de llibertat als homes de Coromines. La centrada de Marín, sortirà Busquets sense dificultats a les mans del porter blaugrana, que juga avui en lloc de Subissarreta. Wishke, Stoikov, li demanava la pilota a Nadal. Efectivament cap a Nadal va l'esfèrica. Combina amb Cristóbal, davant d'ell Carlos. Cristóbal trenca per velocitat, el xut de Cristóbal, atura Terraza. Macanaz, davant d'ell Cristóbal. Macanaz ha estat entrat en falta per Cristóbal. Hi ha un pèl de decepció entre els afeccionats del Premià, que durant tota l'estona que s'ha mantingut el 0-2 pensaven que amb un gol de l'equip maresmí encara podia haver una mica d'emoció. El Barça amb 2 jugades consecutives, mitjançant Salinas i Stoikov, ha sentenciat l'encontre. I continua jugant l'equip culer. Wishke, Stoikov. Continua el búlgar. Buscava Nadal, talla Naranjo. No hi ha ningú per recollir aquesta esfèrica. Serà Serna qui aturi. Cedeix per Alex Sanko. Ara per Nando. Wishke. Wishke perfecte per Stoikov. Compte que Salinas està sol, ha rebut Salinas sol. El retall. El que ha fallat Salinas. Tenia el gol cantat. Ha volgut fer una cosa estranya. Podia encara a porteria, no tenia ningú. Ha fet un gir no necessari i ha perdut l'oportunitat. Ataca el Premià. Vázquez volia combinar amb Harry, ha tallat el Barça. Guardiola, Wishke per Stoikov. Ara quin canyo de Stoikov, quina passada per Salinas. Carlos i Salinas. Continua Carlos i córner. No ha pogut treure el jugador d'origen germànic del Premià. Un pèl cansat ja per l'enorme esforç que suposa cobrir un home de la mobilitat de Salinas. I és precisament el jugador basc qui controla, té davant d'ell Carlos. Salinas, ara el Barça jugant al ralentí. Guardiola. Stoikov. El tall de Vázquez. Nando. Macanaz. Nando. Nadal, el tall de Naranjo. La contra del Premià, Serrano. Se'n va Olmo. Continuarà Serrano. Ha perdut Serrano davant Serna. La veritat és que no tenia ningú amb qui combinar. I aquest ha estat el sí del Premià. Durant tot el partit s'ha arribat bé fins a les immediacions de l'àrea, però amb els últims metres no s'ha pogut concretar. Stoikov i Miguel Ángel, l'errada de Miguel Ángel, Stoikov, continua, Salinas, Amor, al pal, Stoikov, fora! Ha fallat el búlgar amb la porteria buida. Stoikov amb tota la porteria per ell, enviant la pilota fora després que Amor rematés el pal. El jugador que va vindre del CSKA de Sofia, lamentant-se de no haver parat aquesta esfèrica perquè més no tenia ningú davant. Miguel Ángel, que està un pèl desfonsat, Stoikov ja pràcticament amb les darreres jugades fa el que vol, i això es nota amb la delantera del Barça. Cristóbal per Guardiola, la passada cap a Salinas, la triangulació perfecta, la centrada de Cristóbal, saltarà Nadal, el remat de Nadal, fora! Que bonic el remat, marcant els temps, saltant, aguantant, girant el coll i enviant l'esfèrica, llapant l'escaire de la porteria premianenca. Que bonic el remat del noi de Manacor, provinent del Mallorca.
que ha fet un remat com marquen els cànons, tot i que ha sortit un pèl desviat. Ara juga el Premià Felipe. Ha d'aguantar Felipe perquè els jugadors del Premià estaven en fora de joc. Ara Olmo controla bé. I demanava Felipe. Controlarà el premianenc. S'ha deixat prendre la pilota. Felipe, que sembla que en tot el partit no ha pogut superar el síndrome de jugar contra el Barça. No s'ha vist el Felipe de sempre. I els nervis que han jugat en moltes vegades una mala passada a l'equip premianenc. Serna. Nadal per amor, la passada per Salinas. Salinas Stoichkov. Ha tornat a fallar Stoichkov. A porteria buida. La defensa del Premià que ja fa aigües per tot arreu. I si el Barça no porta 6 o 7 gols és perquè Stoichkov no està gaire afortunat. El vulga per Salinas, Salinas sol, el retall de Salinas. Ara s'ha complicat la vida, gol. La jugada de Salinas, d'autèntic malabarisme. 4 retalls dintre l'àrea i per sota de les cames ha batut a Terrassa. Llàstima, el Premià que ja s'endú 5, però el cert és que es podia haver endut més. La segona part, els homes de Miquel Coromines, a partir del tercer gol del Barça, han baixat la guàrdia totalment. I de baixar la guàrdia davant del Barça és endur-se 5, 6, 7, 8 o els que vulguin marcar-te. El Premià no ha pogut aguantar el ritme tota l'estona i això ho ha pagat molt car. Ara Harry busca la jugada personal, falta de Serna sobre Harry. Si el Premià tingués algun bon llançador de faltes, com a mínim podríem tindre esperança quan s'aproxima a la frontal, però és que el Club Esportiu Premià, els homes de Coromines, han tingut com a mínim 5 o 6 oportunitats de xutar un lliure directe i en cap d'elles s'ha pogut crear autèntic perill. Al Premià li falta una mica assajar aquestes faltes perquè en futbol és molt important. Quan s'arriba a la frontal de l'àrea i et traven, t'impedeixen continuar mitjançant una falta, és important tindre un bon llançador per aprofitar al màxim aquestes oportunitats. El Premià que possiblement intentarà un xut directe serà Marín, fora. A més, si arriben a acabar a porteria, la pilota anava tan fluixa que l'hagués aturat sense cap tipus de problemes Busquets. El públic que comença a desfilar. El partit que està sentenciat, 0-5. Un de Laudrup, 3 de Salinas i un de Hristo Stoichkov. Aquest és el petit resum d'aquest partit fins a aquest moment. Però encara continua el joc. Stoichkov, Nando, Guardiola, Nadal, Cristóbal busca la pujada de Serna. El tall de la defensa, recuperarà el Premià, no ha pogut fer-ho Naranjo. I el servei de banda favorable als culers és Guardiola. Guardiola, Alexanko. Novament Guardiola. Serna. El Barça ara està marejant la pilota sense profunditat, un joc molt horitzontal, però en quan vol imprimeix la profunditat necessària per apropar-se a la porteria Terrassa. Stoichkov. El búlgar ve per Salinas. Ara el Salinas volia combinar amb Stoichkov. L'esfèrica que s'ha perdut per la línia lateral, el servei favorable al Club Esportiu Premià. Partit patrocinat per British Life. 150 anys d'experiència d'aquesta companyia segona. Xut d'amor, l'aturada de Terrassa. Terrassa que tot i encaixar 3 gols ha fet una bona actuació. Recordem que el tercer del Barça ha estat després que Terrassa apareix un xut a poc cada canó de Salinas. Guixque, Cristóbal, Serna, novament Cristóbal, Guardiola, Nadal, el Barça ja fa el que vol. Esperem que no li caiguin més al Premià. Serrano, continua el capità premianenc, que és l'únic que encara sembla que tingui forces per plantar cara al
actual, el vigent campió de Lliga, de primera naturalment. Marín, Carlos Vázquez, enrere per Carlos, ara Miguel Ángel, la pressió de Stoikov, li ha tret la pilota a Stoikov, recuperarà Macanaz, ara la combinació amb Carlos, Harry, Serrano encararà porteria, continua Serrano, la passada, el xut, el remat, penalti! Ha estat penalti claríssim! Penal claríssim sobre Harry, Serrano xapó, li ha posat l'esfèrica en safata a Harry, el davanter que ha driblat a Busquets i el porter del Barça ha fet caure el jugador premianenc, el penal favorable al Club Esportiu Premià, sense discussió. I esperem que Serrano, el capità, aconsegueixi un gol històric en la vida del Club Esportiu Premià. Serrano, atura Busquets, Felipe, fora! Ha fallat el Premià, una oportunitat impressionant. Primer el penal errat per Serrano i el refús a porta buida l'ha enviat Felipe fora. La desgràcia que ceba amb el Club Esportiu Premià hagués estat bonic, com a mínim el gol de l'honor. Quina llàstima, ara recupera Miguel Ángel, que no ha posat la cama davant Nando. Suposem ara que bonica la jugada del Barça, arribarà prou bé Marín. Deien que Miguel Ángel s'ha retingut una mica, no estaria bé que un jugador del Barça resultés lesionat per aquest encontre, sobretot ja quan el marcador està absolutament sentenciat. Quina llàstima el penal fallat i el remat posterior de Felipe. Hauria estat molt bonic el Premià Marquès avui. Veurem si encara amb el temps que resta ho pogués aconseguir. Ara la triangulació, Macanaz, continua Macanaz amb Serrano, controla Vázquez, Macanaz, ve Macanaz per Serrano, recupera el Barça, s'avolia en Duolmo, juga Nadal, Serna, Nando enrere per Alexanco, no ha pogut arribar Olmo, Guardiola, Salinas, que amb 3 gambades, compte arribarà Stoikov, ha sortit bé Terraza, deien que amb 3 gambades Salinas es planta des del mig del camp fins a dins de la porteria. Felipe. Llàstima del gol que podia haver marcat el Premià, que hagués posat aquesta nota que li falta al partit, on el Barça està molt superior. Serrano, quina qualitat, jugui en qui jugui, quina passada més bonica cap a Harry davant d'ell, Cristóbal per Vázquez, xuta Vázquez, s'ha estavellat el cos de Guardiola, recupera Macanaz per Serrano, la triangulació, talla el Barça, Cristóbal, Stoikov demana l'esfèrica en el moment que l'àrbitre assenyala la fi del partit, a la qual s'arriba amb el resultat de 0 gols a 5.